Hola, bona tarda. Bé, fem un petit vídeo per dir-vos que el dissabte, dia 18, a les 19 hores, a les 7 de la tarda, a la Sala Ecus farem el nostre acte de campanya. No serà un acte de campanya a l'uso, això vol dir que no ens vestirem de traje i corbata i passejarem algun diputat o diputada pel poble, sinó que farem un acte de campanya al nostre estil. És a dir, una assemblea oberta on tots i totes puguem tenir una estona per xerrar, per comentar el programa, per veure com enfoquem aquesta campanya electoral i les eleccions municipals i per poder compartir una estona amb tots vosaltres que us hi vulgueu apropar. És a dir, serà una assemblea oberta on tots i totes podreu aportar i preguntar tot allò que vulgueu. Dit això, us esperem el dissabte a les 7 de la tarda a la Sala Ecus i després fem un petit refrigeri entre tots i totes per agafar forces per a les pròximes municipals en les quals ens hi juguem molt. Recuperem Sentmenat.